El que voldria dir és que els tres ateneus són ateneus històrics i populars. Són tres ateneus populars i històrics. Crec que són les dues coses. Estaria bé potser unificar-ho amb un sol criteri, però crec que són les dues coses. De totes maneres ho comprovarem. En aquest cas, tots tres surten com històrics i populars. Efectivament, és a dir, és una mica per fer aquest aclariment, sobretot perquè el senyor Riera també ho ha demanat, això. La convocatòria que va sortir, ara farà, aquest any farà 3 anys, aquest que ve, que es va fer per primera vegada, era únic i exclusivament per ateneus històrics. Estem parlant d'entitats que tenen més de 50 anys, així es constava a les bases. De fet, el casino en té 160, que és la més antiga, de fet és la tercera entitat més antiga de les comarques de Girona, i teníem també l'Orfeo i els Catòlics, que són totes dues entitats centenàries. Aquestes entitats van néixer en uns moments en què no s'esperava de les administracions públiques que prestessin serveis de culturals, serveis d'alfabetització, que era el que habitualment, espais de relació, que era el que habitualment es trobaven en aquests ateneus. I per tant van tenir una funció cultural i social i educativa i importantíssima durant tot el segle XX. Demanant aquests equipaments que puguin ells sols, amb les quotes dels seus propis associats, sufragar obres de conservació i manteniment dels seus edificis, és molt difícil, per no dir impossible, per no dir impossible. Si no els ajudéssim, estaríem renunciant a que una ciutat com la nostra tingués equipaments culturals que no fossin de titularitat pública, perquè nosaltres sí que en els nostres pressupostos tenim per obres de conservació i manteniment d'edificis educatius, d'edificis esportius, d'edificis culturals, i només arreglessim els nostres, els acabaríem condemnant. És a dir, els catòlics, per posar un exemple, en aquest moment tenen degoters a la coberta, els hi entra aigua, allà hi ha una colla de veïns que tenen els pisos de dalt, hi ha un propietari que té a la part de baix, i la comunitat doncs decideix que s'ha de reparar la coberta. Fan una aportació que ells han de fer de gairebé 30.000 euros, que és el que els hi toca com a entitat, i fan una derrama als seus associats. Tots els que són socis dels catòlics han posat 100 euros personalment cadascun d'aquests associats per arreglar això, i amb això han arribat gairebé 15.000 euros. El que fem nosaltres com a ciutat és aportar l'altre 50% i permetre que aquesta obra tiri endavant, i al final aquest és un equipament al servei de tota la ciutat i que no és de titularitat pública. És a dir, que tenen, al final són escoles de democràcia també, és a dir, que la gent pugui decidir com s'associa, com fa la seva activitat. En aquesta setmana passada hi feien teatre, la setmana que ve, si els deixen, faran la cavalgada de Reis. És a dir, són entitats que han donat molt a la ciutat, i jo penso que està més que justificat doncs que en un moment determinat, quan tenen un problema, els ajudem. En el cas del casino, que ja els hi avanço que ens agradaria com a govern doncs tornar-los a donar una nova subvenció l'any que ve, si els diners ho permeten, el 2021. Amb aquesta subvenció que els hi donem, paguen una part de tota la reparació de la façana, que al final és positiu també per la ciutat, no només per ells, però també per la ciutat. Una façana pintada en l'illa del teatre, amb un firal nou, bé, una zona doncs que s'ho mereixia. I en el cas de l'Orfeó, el que tenen és en la sala d'actes tota aquella balconada doncs que necessita unes obres de conservació i manteniment. En allà s'hi aguanta la taula de so, si el quadre de llum, s'hi aguanta tot, i en aquell moment té una perillositat. I realment han passat un any especialment difícil, amb els restaurants tancats, amb una manca d'ingressos que els arribaven d'aquesta banda, i jo crec que està més que justificat que aquestes entitats, que són centenàries, les ajudem quan necessiten un cop de mà, no només per la seva activitat, sinó també per la conservació i manteniment dels seus edificis. I no crec que els hi haguem d'exigir unes condicions de compensació extraordinàries pel fet de donar-los aquest ajut. És a dir, el servei a la ciutat ja l'estan donant. De fet, fa més de 100 anys que l'estan donant, aquest servei a la ciutat, i el continuaran donant en el futur. La subvenció que se'ls havia donat ara fa uns anys al casino no se li havia donat mai ni un euro, és a dir, no havia rebut subvenció. Recordin que el casino no té ascensor, havien servit únic i exclusivament per l'Orfeó i els catòlics. Doncs que bé, vam suprimir unes barreres arquitectòniques importantíssimes que conduïen un primer pis, i en aquest moment tothom pot anar a veure teatre, tothom pot anar a l'activitat cultural
presentacions de llibres, xerrades. El dissabte passat vaig estar presentant un llibre precisament en l'Orfeó, i això ha estat gràcies a aquest ajut, que ells mai, mai hauria estat possible que afrontessin individualment. Per tant, jo sí que ho continuaria defensant, i penso que està en la ment de tots, doncs, que el servei que han donat a la ciutat és extraordinari, i que si no permetem i no els ajudem en aquestes situacions, ens acabarem trobant amb una xarxa d'equipaments educatius, esportius i culturals únic i exclusivament de l'administració, únic i exclusivament de l'Ajuntament, i perdríem una riquesa ciutadana important. N'estic molt convençut i ho continuaré defensant. I potser voldria fer un aclariment, senyora Bernades, ho dic perquè ens ho ha dit diverses vegades, és a dir, en podem parlar, a veure si ho podem millorar el sistema de la modificació de crèdit, barrejar-hi coses, però és com si em demanés que l'aprovació del pressupost votéssim les 200 partides per separat una per una. Al final és això, és a dir, hi ha moltes partides del pressupost, perquè això, ho vegin bé, vull dir, és un tema de pressupost. Aquí el que estem fent és una modificació de pressupost. El pressupost... segur que tots vostès estan d'acord amb unes partides, no estan d'acord amb unes altres, i unes els hi creen un cert dubte. Al final acabes trobant un promig, no?, de tot plegat, que et porta l'abstenció, porta el vot en contra, porta allò. Si hi ha alguna cosa que alguna vegada ens ha de portar a fer la modificació de crèdit número 11, la 12 i la 13 dintre d'un mateix pressupost, i està molt, molt justificat, en podem parlar a la Junta de Portaveus, si és una cosa que tenim tots l'unanimitat de fer-ho, però el que no podem fer és que tots els punts que van amb una modificació de pressupost els anem convertint un per un en un punt, perquè també ho hauríem d'acabar fent amb el pressupost, ho hauríem d'acabar fent amb els punts de les ordenances fiscals i una mica amb tot, i això ens portaria una complexitat a l'hora de gestionar-ho molt gran, i que els he de dir que no és l'habitual. Però recullo el seu prec, perquè m'ho ha dit dos o tres vegades, i per tant entenc que per vostè és una qüestió important i que en un moment determinat podem trencar, però vostè mateix està a la Diputació i no es trobarà la modificació de pressupost, que també en deuen passar a la Diputació a partir de 1.200, ni en 10, segur que no, perquè és que no és l'habitual en les administracions. Però repeteixo, que en podem parlar, en algun cas molt concret i molt excepcional, podem buscar aquesta manera de fer-ho separadament, però no ens aportarà, ens aportarà una complexitat amb la seva gestió molt, molt gran. Bé, volia fer aquestes dues referències, entenc que no acabem de compartir algun aspecte, jo això dels Ateneus, ja els dic que el casino continuen tenint un problema molt greu de la coberta. En aquell moment s'hi reuneixen al club de billar, s'hi reuneixen al club d'escacs i fan les activitats del campus Garrotxa, i van els pagesos el dilluns a reunir-se des de que l'esport està tancat i fa un ús d'aquest tipus, i van els associats del casino, i si els hem d'acabar ajudant també amb la reparació de la coberta i tenim els recursos per fer-ho, doncs ja els hi avanço ara que ens ho tornarem a trobar l'any que ve. Aquest any no podíem, no ens arribaven els diners, però jo continuaré defensant sempre, i crec que l'equip que m'acompanya també, doncs, que els hi hem de donar, els hi hem de fer costat. Passaríem, ara sí, a l'aprovació dels convenis, que em penso que ja he fet tota la intervenció dels convenis, és a dir, no... Sí, només, sí. Senyora Torra, gràcies, sí. Gràcies, senyor alcalde, només per completar tota l'explicació que ha fet l'alcalde, només anomenarem les quantitats. El Casino Popular Olotí, un import de 25.000 euros, l'Orfeó Popular Olotí, 10.000 euros, i el Centre Cultural Els Catòlics farem una aportació de 15.000 euros. Gràcies. Gràcies, senyora Torres. Volen intervenir? Ja ho hem dit tot, no? Molt bé, doncs portaríem la proposta a votació, l'aprovació d'aquests convenis amb els tres Ateneus Històrics d'Olot. Vots a favor? Vots en contra? Doncs donaríem la proposta per aprovada només amb aquests dos vots en contra.